senyor conseller, benvingut a, doncs, a l'última jornada de les seues compareixences, les compareixences dels membres del Consell per explicar les línies dels pressupostos del 2017. La veritat és que nosaltres estem satisfets dintre dels marges que tothom entén que existeixen en la tessitura econòmica, social i política que vivim d'aquests pressupostos. La manera en què vostès han decidit ordenar aquests pressupostos ens sentim còmodes a l'hora d'afrontar aquesta etapa que ja la deixen vostès en mans d'aquestes corts de la tramitació d'aquesta llei que marca el que han de ser les polítiques a desenvolupar en el 2017 i que aquestes polítiques poden ajudar a fer una vida més digna a les persones o poden aprofundir en una dinàmica destructiva, discriminatòria, de pobresa, etc., com hem viscut en els últims temps. És cert, i jo crec que ningú hauríem de negar-lo, és cert que els marges són els que són i, per tant, un ha de, en aquests marges, treballar. Ara bé, quan se treballa en una dinàmica constructiva, en uns objectius clars, en un acord que sustenta una base profunda que ve plasmada en les línies, les coses se fan en garanties i el procediment que ara ens deixa a les nostres mans, jo li puc garantir que per part de Compromís farem tot el possible per a que al final aquests pressupostos, la llei com quede, siguin uns pressupostos que ajuden en el 2017 als valencians i valencianes a superar en certa mesura les situacions complicades, difícils, de crisi que vivim encara. Em sorprèn perquè si hi ha un moment de l'any que hi ha que parlar de finançament és ara. Jo ho tinc claríssim. Vull dir, alguns podrien dir, bueno, vostès apel·len a això perquè han decidit no callar. És a dir, cada vegada que és possible parlar, cada vegada que té algú un foco per a traslladar, siga mediàtic, siga parlamentari, siga en reunions, siga com siga, per a traslladar la necessitat de reformar el sistema de finançament i aquesta discriminació històrica que patim, que perquè és històrica s'ha de posar dia rere dia en els focos, però algú podria dir, bueno, no abusen vostès d'això, no? Clar, pues continuarem fent històrica la pilota, no? Ara bé, el que me sorprèn és que algú puga discutir que quan s'ha de parlar precisament de finançament és ara, perquè és que depèn cada línia pressupostària fins a l'últim euro d'aquests pressupostos depenen del marc d'ingressos i per tant el sistema de finançament és una qüestió, vull dir, el pilar bàsic dels pressupostos també, vull dir. Me pareix increïble. Nosaltres volem que se'ns escolte i com que volem que se'ns escolte i no és una petició arbitrària, sinó que ja l'any passat li posàrem, com aquell que diu, nom i cognom, línia, concreció, i no hem parat de sustentar aquests recursos que van posar sobre aquest sistema de finançament que s'ha de canviar, com que no volem fer invisible, recolzem que aquests pressupostos tornen a vindre amb aquesta reivindicació plasmada en línia pressupostària. I és que alguns van ser molt catastrofistes l'any passat, tant com que van fer el ridícul. Van ser tan sumament catastrofistes que hem fet un any, ha sigut un any complicat, continua sent complicat, no s'ha esfumat les dificultats socials, econòmiques, ni d'ocupació, no s'han esfumat, però ben és cert que els pressupostos del 2016 han ajudat a moltíssimes més persones en una situació on se va incloure una línia pressupostària clara i nítida sobre el sistema de finançament autonòmic que hauríem de tindre per equiparar-nos a la mitjana. I anem a continuar així. Van ser tan sumament catastrofistes que ara queda impostat. Ho feren tan a lo bèstia, no? I a més ara un poc cutre, no? Això de lo de les cobres i tot, bueno, però què debat és este, no? O sigui, el nivell del debat m'ha sorprès. Miren, nosaltres no anem a caure en la impotència que ha demostrat el poderío valenciano popular, que no ha aconseguit ni per ministre propi ni per ministre que vinga a veranejar a País Valencià, que jo està buscant, i ara ja ni uno. Abans el poderío valenciano era
pues el ministro que te tocaba porque veraneaba las playas de la Comunidad Valenciana. Ara n'hi ha això, que és que ja ni venen a les platges, ja, ja no podem, ja no podem posar l'etiqueta de poderío valenciano ja allí en el Consejo de Ministros, pues no, tenim el senyor Montoro, i el senyor Montoro ha demostrat que no té ninguna voluntat real d'atendre esta necessitat. I clar, pues, alguns han decidit posar-se del costat del senyor Montoro, quan en volta d'avui estar recalcant, o en este procés, lo que podríem estar fent si de veritat tinguérem la consideració que hem de tindre i el sistema que hem de tindre garantit els nostres recursos i pal·liar el deute històric, en volta d'estar dient a la gent el que podríem avançar en serveis públics, en educació, en sanitat, en estat de benestar, en dignitat del poble valencià, en autonomia, si, si en volta d'estar fent això se posicionen al costat d'anar parlant de què? De ficticis i de... i de repetés, mire, jo menos mal que porto un Juan Sainz així, jo m'acabé de quedar morto. Diu, no, lo del Fondo de Cooperación es una resolución nuestra del PP del 2016. Però quin ridícul, home, que l'he vist jo des d'ací, que soc miope però porto les lentilles. Posa el PP, sí, no, però vostè l'ensenya en el seu logo. Diu, el Fondo de Cooperación se va firmar en 1999 entre la Generalitat i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, firma pública, que tardaren 18 anys fins que no ha hagut un canvi de govern en posar negre sobre blanc en els pressupostos de la Generalitat. Com que una resolució? Lo que vostès feren va ser un paripé i enganyar durant 18 anys als municipis diguent-los en una signatura institucional entre la Generalitat Valenciana i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies en setembre de 1999 diguent que per a la Generalitat era important el municipalisme, i això anava a anar en dotació pressupostària. Que resolució? Però, hombre, a veure si anem a insultar a la memòria. I el treball que hem estat fent així reivindicant moltíssims, moltíssims, és que això fos una realitat i ara tenim un govern que ho ha fet real. I a vostè li podrà parecer molt poc tal, podem discutir-ho. Però, home, per favor. I lo de la RPT? Bueno, ja m'ha matat, eh? Lo de la RPT del sector públic. Però si va tindre que vindre l'últim any el senyor Moragues, l'últim any, a fer per llei, obligar després de 2 dècades de govern del Partit Popular a que entregara al sector públic empresarial valencià les RPTs i posar-lo per llei, i tingué que modificar, i tingué que modificar la data límit perquè no se l'havien entregat. Però, home, però de què estem parlant? I este govern ara resulta que té quasi totes les RPTs entregades, ha posat a la gent a treballar i a entregar la documentació necessària per a saber quin és el nostre sector públic empresarial. I ara vostès s'escandalitzen perquè falta una part. 2 dècades i ho tingueren que posar per llei. En aquell moment, fins que no arriba el senyor Moragues, és que, claro, ni incomplien les lleis vostès, perquè no existien i se lo passaven tot per l'arco del triunfo, oiga. Però bueno, de què estem parlant així? Mire, jo li vaig a dir, perquè claro, aquí ja tinc que confessar, m'he desviat un poc, jo m'havia estudiat hasta la última, sí, però bueno, jo parlaré segurament de lo que vull, no? I ara m'ha agradat parlar d'este tema i crec que he volgut centrar un poquet, perquè clar, després del Partit Popular, home, es costa. Li vaig a dir coses que a mi me pareixen significatives. Tant en 2016 com en 2017, la Conselleria d'Educació va estar per damunt del servei del deute. Me pareix significatiu. Per a mi és un missatge. Que este govern, l'atenció a la sanitat i l'atenció a l'educació vagin per sobre del servei del deute i del pago dels interessos. Me pareix significatiu. Quan veníem de 4 anys de tindre a la Conselleria d'Educació per baix del servei del deute. Pues a algú li pot aparèixer que això no és significatiu. Jo li ho agraïsc. Li agraïsc que siga la primera vegada que se passen més de 1.000 milions d'euros el pressupost de polítiques inclusives. Li ho agraïsc. I també li dic, jo sé per lo que és. I no estem contents per això. I és perquè hi ha moltíssima gent que necessitava entrar en el sistema quan han estat eternament invisibilitzats. La dependència, les persones vulnerables, l'atenció a la pobresa,
no estic satisfeta de que tinguem que dedicar més de 1.000 milions d'euros a les polítiques inclusives, però agraeix que hi hagi un govern que davant d'una necessitat ho faça possible. I voldria també dir-li que m'agrada molt, perquè jo crec que és una cosa que al final tot arriba al mateix punt, i és que vostès en la roda de premsa posaren com a qüestió prioritària el canvi de model productiu i en conseqüència tot la possibilitat que aquest canvi de model productiu i els nous jaciments d'ocupació poden oferir en oportunitats de llocs de treball que han de ser de qualitat, llocs de treball que han de ser del segle XXI, llocs de treball que han de generar una identitat valenciana, per una identitat moderna, sostenible i de futur, i per tant li agraeix moltíssim, que sé que els esforços han sigut molt, però crec que la Conselleria d'Economia se mereixia tindre un recolzament i l'ha obtingut este any. Esperem avançar en els següents anys. Gràcies. Moltes gràcies.